Aquesta ciutat va declarar l'any 2014 any verga i boix, coincidint amb la defunció d'aquest pintor, pensador, escriptor de la ciutat d'Olot, tot i ser nascut a la Pinya, però molt estimat a casa nostra i a motiu d'aquest centenari vam declarar aquest any verga i boix eh, per posar en relleu doncs, la seva figura, poder-ne fer una aproximació de des del moment que vivim i penso que són molt, són moltes les activitats que hem organitzat coincidint amb aquest any, la primera les dues exposicions que ja es poden visitar des de les festes d'altura al Museu, Museu de la Garrotxa, però n'hi ha d'altres, com la publicació de les seves obres, tota una sèrie d'activitats que amb més detall doncs, la Montse Mallol, la directora dels Museus de la Garrotxa, doncs, tot seguit us explicarà. La programació d'activitats que s'ha previst eh, al llarg de tot aquest any eh, de celebració del centenari de la mort de, de Josep Berga i Boix és àmplia. Aleshores, eh, a part de les dues exposicions que ja coneixeu prou bé, que vam inaugurar per les festes d'altura, eh, uh, hi ha tot un seguit d'altres activitats, eh, uh, doncs, com són visites guiades eh, uh, vinculades a les exposicions eh, uh, que, ja, que ja es poden veure a la sala oberta i, a, i al Museu de la Garrotxa, però també hi ha eh, uh, cicle, tot un cicle de conferències, també hi ha tot un cicle de converses i xerrades eh, uh, vinculats al tema de la dona, uh, amb motiu de l'exposició de, de les deixebles alumnes eh, d'Enberga i Boix. Eh, hi ha publicacions, com el catàleg, eh, i, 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 una, altra, una, una publicació que és una antologia de textos, alguns d'ells inèdits de textos d'Enberga i Boix, i algunes aplicacions també eh, per iPad i per aplicacions mòbils eh, que són tant la versió del, del catàleg i del llibre en digital com un itinerari literari, literari paisatgístic eh, que s'ha fet entre eh, l'Institut de Cultura i la càtedra Maria Àngels Anglada de la Universitat de Girona, de Patrimoni Literari. Eh, per anar de manera així ràpida, dir-vos, per exemple, doncs el... Eh, a part d'entrar en detall, explicar-vos alguna de les activitats que a mi m'agradaria destacar, dir-vos que totes aquestes activitats han estat organitzades, evidentment, des de l'Ajuntament d'Olot, des dels Museus d'Olot i també amb la participació i la, la col·laboració de, per un cantó hi ha alguna activitat organitzada per, per l'Institut Montsecopa, Uh, per l'Associació Dones Alba, pel Patronat d'Estudis Històrics de la Garrotxa, és a dir que, per tant, són diversos col·lectius, entitats de la ciutat, que han participat en l'organització conjunta de tot aquest programa, de tota aquesta programació de l'any Berga i Boix explicar-vos a nivell, per exemple, de, uh, concret. Aquest dissabte, dia 20, ja fem la conferència inaugural que va a càrrec d'en Francesc Fontbona, membre de la Reial Acadèmia de Belles Arts de Sant Jordi, que Uh, farà una, la conferència inaugural uh, a través de la qual presentarà, farà la presentació del de, catàleg, del de, llibre que ja va sortir en, uh, i, i que ja està a la venda i a disposició de tothom, de tots els olodins i olodines i els especialistes i uh, en Francesc Bonbon, una persona especialista en història de l'art i de, reconeguda, de reconegut prestigi, doncs serà els que ens farà aquesta conferència inaugural, això serà que en aquest dissabte a les, a les, a les 7 de la tarda. Després eh, voldria destacar en concret, per exemple, doncs, un cicle de xerrades que hem organitzat, més que xerrades, jo en diria converses, que hem organitzat conjuntament eh, amb el Patronat d'Estudis Històrics de d'Olot i la Comarca i en concret amb la col·laboració sobretot molt estreta de la Dolors Ros, que la tenim aquí avui present amb nosaltres, i de les Dones Alba. Uh, ens fa especial il·lusió explicar-vos aquestes converses perquè es faran són converses de caràcter informal entre dones que tracten temes de dones uh, de generacions diferents. I per tant, doncs, les temàtiques seran, doncs, un dia serà la dona i el món de l'art, uh, un altre dia és, serà el tema de la dona creadora, un altre dia és el tema de la dona treballadora i un altre dia és el tema de la dona i l'art de la cuina.. Uh, Sempre és en el format dona jove emprenedora, dona gran experimentada, que ens expliquen la seva experiència professional en el seu camp, com ho han fet, com ha estat la seva trajectòria, les dificultats, com han vençut les seves dificultats, sobretot les dones de generacions ja avançades, doncs, com han pogut compaginar el rol que se suposava que la dona havia de tenir, domèstic dedicat a la família, als fills i a la casa, amb la seva sortida laboral, eh? És a dir, per tant, i és format conversa que el farem a dalt al museu, a la mateixa sala d'exposició, dir-vos, per exemple, qui hem convidat? Doncs vindrà la Pilarín Vallès, dibuixant ni que no cal que la presentem perquè tots la coneixeu, que farà una conversa amb una jove il·lustradora, que encara la tenim per concretar perquè són dones tan emprenedores que no hi ha manera de que em concreti cap d'una que pugui el dia que volem fer-ho, que és el 18 d'octubre amb motiu de la Fira del Dibuix. El tema dona i la cuina, doncs ens vindrà l'Ada Parellada, del restaurant Sant Pruniana de Barcelona, ens vindrà la Fina Puig de Vall, del restaurant Les Cols, i ens vindrà la Rosa Valls, de les, de les àvies cuineres de Sils. Després, el tema de la dona treballadora, doncs hem convidat una treballadora, la Montserrat Planes, no m'equivoco, oi, amb el nom, Montserrat Planes, que és treballadora de la cooperació d'Olot, i la Marta Mingo, que és una noia molt jove, emprenedora, que ha engegat ella sola un negoci que és la fleca, eh, la llavor que hi ha al carrer, al carrer d'Altura. D'acord? Eh, I a més a més, la Fina Soler, que també tots la coneixeu, que és, eh, actualment és la directora, és la directora de, de l'Institut Bosch de la Coma i que és una exregidora d'aquest Ajuntament. Eh, per tant, el format és aquest després conferències organitzades també conjuntament amb el amb el patronat d'Estudis Històrics i dir-vos que la majoria hem intentat que la majoria de les activitats siguin cobertes amb traductor en llenguatge de signes. Per tant, el públic amb discapacitat auditiva podrà assistir a conferències, a, a visites guiades, a a, a aquestes converses, etc. Mm, i ja està, perquè no hi ha prou temps vull dir que si voleu més informació sí, potser el que sí que val la pena és parlar de la publicació sí, Uh, uh, tenim la publicació que és l'antologia de textos i escrits de Josep Berga i Boix és una anàlisi completa de la seva obra i és un recull crític de textos d'articles i d'altres escrits com les memòries anuals que tenim de l'Escola d'Art d'Olot en la que evidentment doncs, a, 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 que va produir l'artista al llarg de tota la seva vida i de la seva vinculació amb l'Escola d'Art durant una dècades i dècades de, de, de dedicació uh, professional acional en a l'escola. Uh, els autors d'aquesta publicació són per un cantó la Mita Casa Coberta el senyor Joan Salaplana i l'Assumpció Ornau, els tres especialistes cadascun la seva vessant des del punt de vista d'art, des del punt de vista literari i són els que han fet doncs el, el, el treball de, de, que han fet possible aquesta edició que va a càrrec de l'Ajuntament d'Olot i del Patronat d'Estudis Històrics d'Olot i Comarca i l'altra publicació és el catàleg com ja us havia dit que també té la seva versió en digital, que anirà associat en aquest itinerari literari i paisatgístic en què la se... Mita Casagoberta també en ens ha fet la selecció de textos que aniran associats a obra pictòrica de, de, a pintures i a quadres de paisatges d'en Josep Berga i Boix i han conformat un itinerari locutat en què a través de l'aplicació per mòbil doncs, tu podràs seguir aquest itinerari literari paisatgístic, sentir textos eh, eh, de fragments de novel·les i textos d'en de, de Josep Berga i Boix associats amb uns paisatges i hi ha uns quadres pintats d'aquests paisatges d'en Berga i Boix.